Llavors, aquí havíem vist que ens havia sortit uns verbs que era estar dret. En esperanto, amb una sola paraula, diem estar dret. Stares. Stares vol dir que està dret. El que nosaltres diem en dues paraules, estar dret, en esperanto es diu stares. Llavors, estar assegut es diu sides. I estar estirat, ja ho vam veure dies endarrere, és cuixes, que està en posició horitzontal. Llavors, si aquí li diem la signoro, el senyor, la signoro stares, el senyor està dret. La signoro, el senyor, cuixes. Llavors, en lloc de dir la signoro, podem dir li cuixes, o sigui, ell està assegut. Li, fem servir els pronoms, en lloc de dir signoro, anar repetint signoro, li cuixes, que està estirat. Llavors, si el senyor va, fem això, la signoro o li ires. Si ve cap a nosaltres, la signoro o li venes, que ve. Tenim un verb que és cures, aquí no l'hem escrit, sí, l'hem escrit, cures. Cures que corre, oi? Faríem, diríem, que va de pressa, Cures, no s'aguanta gaire aquest. Llavors, hi ha un altre verb, que aquí no està, que és saltar. La signoro, saltes. Va fent salts, la signoro salta. Sempre acaba amb vas. Llavors, sides, li sides, la signoro sides, està assegut. Nosaltres podem esborrar la A i li posem una I. Sidis. Sidis és del verb al temps passat. O sigui que així com sides, l'acabament d'as, era el present, l'is vol dir que estava assegut. No està ara en aquest moment assegut, sinó que estava assegut. El mateix cas podem dir en tots els altres verbs de córrer, cures, doncs curis, curis que estava corrent, havia corregut. Si fem servir els futurs, hem de dir sidos. L'acabament d'os és el futur. O sigui que sempre que acaben amb as és un verb al present. Sempre que acaben amb is és un verb en passat. I sempre que acaben amb os és un verb en futur. El que no hem de descuidar mai, com hem dit abans, són els pronoms, perquè els pronoms, com que el verb no canvia si sent el passat, acaba amb is, però no varia amb les diferents persones, llavors sí que hem de fer posar sempre el pronom. Mi sidis, jo vaig seure. Vi sidis, tu vas seure. Li sidis, ell va seure. She sidis, ella va seure. I així successivament. El mateix en aquí, i en tots els verbs fem el mateix. Sidos, doncs, mi sidos, jo seuré. Vi sidos, tu seuràs. Li sidos, ell seurà. She sidos, ella seurà. Bé, el dia que ve ja continuarem parlant una mica més dels verbs
i de l'anatomia de les diferents parts del cos. Molt bé, Martí, és fantàstic. Jo cada cop em quedo més sorpresa perquè això de que... És una gran senzillesa. Sí, això de que anem canviant, per cada persona no canviï la terminació verbal, no que normalment sempre ens hem d'aprendre a la persona i la terminació verbal. Tota la conjugació, tota la conjugació. Aquí no, aquí ens estalviem aquest problema, no? Jo volia explicar una anècdota molt curta. Explica, Martí. Era el mes de setembre de l'any passat, a Sariselk, a Finlàndia, es va fer una reunió de ministres de la Comunitat Europea. En allà es va fer a Finlàndia i van dir, doncs, els idiomes seran 3. El finès, perquè es feia a Finlàndia, l'anglès i el francès. Van anar fent cada ministre la seva ponència. Quan va arribar l'alemany, es va posar a parlar en alemany. Clar, ja va haver la revolució. I ja li van dir que no es podia fer, que això. Va saltar el ministre, el representant italià, i va dir, si aquest parla en alemany, jo parlaré en italià. Lògicament. I l'Abel Matutes, el ministre espanyol, va dir, si no s'accepten el que s'ha acordat, jo boicotaré la reunió. Això vol dir que l'esperanto cada vegada es va fer més necessari. Si hagués l'esperanto, ja no hi hauria les suspicàcies d'un país que vol ser, per l'alemany no vol deixar perdre el seu. Si s'agafa l'esperanto és neutral i ningú té res a dir. I a més és molt fàcil i senzill d'aprendre. Aquí ho veiem, setmana que 15 dies ho veiem en aquest espai, que és molt senzill, només cal posar-s'hi i sobretot escoltar bé els consells que ens porta sempre el Martí Guerrero. Molt bé, Martí, doncs moltíssimes gràcies. T'esperem d'aquí 15 dies. Dankon. I sobretot que passis una bona Setmana Santa, eh? Molt bé, igualment nosaltres també aprofitarem aquestes vacances, podem aprofitar-les per estudiar una miqueta d'esperanto, per passar aquestes lliçons. Això va bé. Això va bé. Molt bé, doncs Dankon, Martí Guerrero, i t'esperem. Molt bé, gràcies a vosaltres. Vinga, gràcies. Bé, doncs nosaltres ara fem una pausa per la publicitat, però tornem de seguida perquè encara tenim coses que oferir-los.